Ho han avançat a IB3 Notícies fonts del Ministeri d'Energia. El govern central negocia amb la Unió Europea una pròrroga perquè les centrals elèctriques que no han reduït les emissions de gasos contaminants abans del 2020 disposin de més temps per fer-ho. Aquesta és tot just la situació en què es troba la central de Mahó, que segons denuncia Endesa ja fa tard per arribar a aquesta data. La companyia culpa del problema a l'Estat. Diu que espera que Madrid tramiti les autoritzacions pertinents, però des de l'executiu neguen les acusacions. Recorden que el Ministeri ha presentat una proposició no de llei que inclou mesures per permetre que les centrals de les illes es puguin renovar. La proposta d'Endesa passa per injectar aigua a les turbines per refredar-ne la temperatura i evitar d'aquesta manera la reacció química que desencadena l'emissió d'òxid de nitrogen. Paral·lelament, el govern ha fet la seva pròpia proposta que es basa en la reconversió de la central al gas natural. Un projecte rebutjat d'entrada pel Ministeri i que el pròxim dia 20 traslladaran al comissari europeu de Medi Ambient, Arias Cañete. Des del GOP han engegat a través de la seva web una campanya de signatures per aconseguir que la Conselleria de Medi Ambient instal·li a Mahó un mesurador d'emissions públic per controlar de manera independent la contaminació de la central tèrmica. Nosaltres el que demanem és que hi hagi un lector públic que qualsevol persona pugui veure en qualsevol moment quines emissions s'estan rebent de Montmó, perquè en aquests moments el control que hi ha posat el controla la mateixa empresa que gestiona la central. Mentrestant, des del Consorci d'Energia de Menorca proposen que s'habiliti un tercer cable elèctric en Mallorca per apagar la central de Mahó.